tocaba montar combo nuevo. Y el problema es que ya está todo inventado. Bueno, yo soy súper fan de... Bueno, he sido súper fan de Madonna siempre. Y se me ocurrió la idea, lo que pasa que... ¿Cuál es mi sorpresa? Que evidentemente la cultura musical de las niñas de 13, 14, 15 pues no llega a más, ¿no? Y muchas... ¿Quién és Madonna? Escollir la Madonna, al principi no la coneixia i em va ser estrany, però després que la vaig buscar i vaig veure coses vaig pensar que seria com guai. Empezó a hacer pruebas y yo no sabía nada. O sea, él trabajó sin explicarme nada y entonces... En vacaciones. Y en septiembre me dijo, mira, tengo estos cortes, a mí me convencen, ¿qué te parece? Y es lo que ha explicado antes, grabamos un CD, lo llevamos a la piscina, se lo escuchamos Claudia, Laia y yo y dijimos, bueno, creemos que de aquí podrá salir algo interesante. Un tema destinat una miqueta a aixecar la graderia. A que la gent la reconegui, que saps? També es busca això una mica, és a dir, que la música funcioni, que animi, que doni vidilla, ajuda no només a les nenes, també ajuda al públic i també ajuda als jutges. Encara que això no ho tinc tan clar. La sincronista o la coreògrafa el que vol és que allà hi hagi un salt, i és un, dos, tres, allà, i tu dius, no, però si allà no hi ha res, no hi ha cap temps musical, i allà no hi puc ficar res, i ella diu, m'és igual, jo necessito allà un salt. Llavors, trobar l'equilibri entre el que ells necessiten a la piscina i entre el que tu no et fa mal a les orelles, és una miqueta el que és una miqueta més complicat. Vogue és una cançó que té aquest break, que pot venir després d'un empalme del que sigui. Ràpidament anem a tema, perquè si no, estan 3 hores. I aquest és per acabar. Aquí començaria l'estribillo, però no, fiquem un rap que els permet a les noies morsocs de cames. Es fa un retall, es fa un muntatge, una cançó de 3-4 minuts es redueix a un, CD, cap a piscina. A piscina fan les proves, s'hi senten, ho proven, tal, i llavors, tot sopant, arriba el feedback. Aquesta música t'ajuda molt a disfrutar-ho i no sé... Entrar dintre el paper t'ajuda molt. Ens han donat una música en la que podem expressar a dintre de l'aigua el que sentim. Que la meva dona es dediqui a aquest món, al final és el de sempre, o t'unes a ell o estàs perdut. A mi la veritat és que no m'ha sigut gens difícil per la sincro en si, perquè m'agrada molt la sincro. I això ha sigut un motiu, una manera de viure-la des del meu prisma, que fa que estigui una mica enganxat amb ella i compartim una miqueta una part de la seva professió junts. L'Amàlia i l'Oriol saben molt bé això de les músiques, se'ls dona superbé i no sé, ho han lligat tot molt bé. Han treballat molt. Sí, han sabut escollir músiques que queden bé i fer músiques de diferents estils de la Madonna combinant-les com una sola. Que miréssim vídeos per inspirar-nos i veure com és la seva personalitat, de la manera que es mou, els moviments que fa, per després poder-ho portar a l'aigua i que la gent digui Madonna. Sempre, quan és un combo nou, sempre ens agrada més muntar i apuntar idees i dir-les que no pas dir, que ens diguin demà us apreneu el primer llarg d'aquest combo. Per exemple, tot l'últim llarg que ja està muntat, tot va ser idea nostra, ens van dir un dia fiqueu-vos per grups i comenceu a muntar una idea xula així, artística, i ara està tot igual. Que quan som més petites les entrenadores ens solen fer les coreografies. Ara que és el tema de Madonna i això i ens ho han anat explicant, doncs nosaltres podem inventar-nos alguns moviments. Les entrenadores i les nenes acabem de perfilar el que seria l'estil de Madonna. La primera música que fem, la Madonna està en una església resant i nosaltres fem una pujada que la Maria sí que es tira a l'aigua i llavors hi ha 2 torres que la impulsen i que fa
con Jesucristo. I després fa com un ventilador i comença a girar. Ens va costar moltíssim començar a coreografiar perquè provàvem coses i la música anava per un costat i les nenes per un altre. Ens vam haver que canviar una mica la manera de muntar els moviments. Si es tracta de que la gent diu ala, que sigui original, sorprenent, no el típic d'aixecar les cames totes alhora. Tenim 3 entrenadores que ens entrenen a nosaltres i a part podem demanar consell a la Irina i a la Judit, a les entrenadores júniors o a la Muriel que venen de la selecció, saps? I també tenim, aquesta setmana està venint la Cristina Salvador i la Txell, que també ens han ajudat a fer un salt i ens poden ajudar a moltes coses i ho estem aprofitant. Aquests dies on teníem molt de temps per entrenar podríem avançar, però ens estem apalancant en una cosa i només en una part de la coreografia i ens fa por que muntem la resta de la coreografia per muntar i no sigui igual de creatiu que el que estem muntant. Heu de tenir en compte que muntar una rutina és una cosa molt lenta i que no agrada i repetim i repetim. Tots estem fent un combo amb moviments molt ràpids i amb moltes escales, amb diferents seqüències de moviment. Cada una fa números diferents. Mentre l'Amàlia estava pensant en els braços i no sé què, nosaltres vam fer un i vaig veure que l'Amàlia deia que aquest braç el faria tothom, o sigui que està intentant buscar un combo que no s'hagi vist mai. I al voler fer un combo que no s'hagi vist mai, estem buscant moviments que siguin molt especials, per dir-ho d'alguna manera, i clar, és difícil trobar moviments i si a més no agrada, no hem d'anar buscant a més, que ja se'ns acaba la imaginació, doncs es fa molt lent. A mi, jo m'inspiro amb la música. Escolto la música i em ve un moviment i se l'ensenyo. Estàvem provant perquè sempre l'Abril o la Lídia ens agafen per sota i ens tiren perquè ens avorrim o alguna cosa. I de cop va dir la Lídia, no, feu això, no sé què, i ho vam provar i llavors vam provar de fer-ho jo i la Maria a la vegada i quedava superbé, semblàvem iguals. I sempre supersincronitzats. La tirada que teníem al principi, que la vam fer superprecipitada, que era molt simple, jo crec que la necessitàvem canviar perquè la nena és molt més xula. Llavors vam dir que si fèiem un Madonna havíem de sortir com xules i que es veiés que era Madonna i ens vam dir si podíem posar al principi per la tirada una música així més alegre, més Madonna, i després tirar-nos i que llavors sortís la creu i lo seri. Vam veure una foto d'una tirada d'un mundial ara no me'n recordo, i la vam adaptar. Soc una persona que m'agrada ballar dins l'aigua. És una manera, quan jo em poso música, em passo tot el dia escoltant música i ballant fora l'aigua. I quan jo necessito motivar-me, tinc que pensar en que no vagis allà a pensar en que una grua té que ser recta, no, també tens que pensar-ho, però jo surto allà i tens que disfrutar-ho, és com tens que ballar dins l'aigua, no fer una coreografia, ballar-la i disfrutar-la. Evidentment, mirem vídeos i parlem entre nosaltres, les entrenadores aportem molt, però en aquesta coreografia les nenes s'han ficat moltíssim. Elles van treure tots els braços de l'últim llarg del combo i la veritat és que van quedar xulíssims i va ser tot cosa seva. El Madonna el tornaria a nedar 5 cops en una competició. Recordaré sempre de l'Olímpica, perquè el campionat d'Espanya és que
al Campionat d'Espanya d'hivern jo em volia morir perquè no passava, em vaig quedar a lo curta i pues, no passava i la Laia, jo veia la cara de la Laia així intentant passar-me i jo que no passava i al final vaig caure i ens va passar totes com una eternitat i en canvi el vídeo es veu en mig segon. Jo em recordo que em va passar a càmera lenta, o sigui, estava aquí i veia com si hagués estat 10 minuts fent la passada. La pujada del Camongels de la Elia amb la Laia que li fa així, queda molt bé. Crec que ha sortit rodó. El Vogue també, crec que està molt aconseguit perquè imitem molt la coreografia que fa Madonna al videoclip i el que fa ella sempre, no? El moviment aquest de les mans i les nenes ho van captar molt bé i ho fan a l'aigua també. Va haver un punt d'inflexió que no sabíem si agradaria, no agradaria, no sabíem ben bé el que estava passant, no estava molt clar cap a on anava la rutina. I vam anar a Banyoles i va agradar a tothom. Va agradar, o sigui, anàvem amb una idea una mica de veure què passa i la veritat que tothom ens va felicitar, jutges d'altres clubs, entrenadores d'altres clubs, de tot arreu. I va ser, bueno, doncs potser sí que has de creure una mica més en el que fas. A mi em va agradar molt la implicació de les nenes. El Vogue és una de les millors parts que tenim, que és cap al final. Que té, diguéssim, més força de tot el combo, perquè està quasi cap al final i o sigui, sempre el combo comença molt a dalt i a poc, o sigui, el cansanci, però o sigui, havíem d'aconseguir aguantar-lo a la mateixa altura, que això és una de les coses que sobretot valoren els àrbitres. És amb l'evolució de les nenes, amb com comences i com acabes i et mires i es veu clarament el Campionat de Catalunya, el d'Espanya d'hivern, el d'Espanya d'estiu i la veritat és que la manera de nedar d'elles no té res a veure. S'han superat a elles mateixes, almenys en aquesta rutina, a nosaltres ens han sorprès a cada campionat. El de Catalunya va ser el segon sencer que vam fer. Jo me recordo que la Laia ens va dir noies, és el millor sencer que heu fet, i nosaltres, però només és el segon. I bueno, això també va ser per demostrar-nos que es pot fer les coses que si a poc es van elaborant, doncs que al final es pot aconseguir. 0-0. Puntuación total 73,50-0-0. Con esta rutina damos por finalizada la final de combinado libre infantil. Reanudaremos la competición a las 5:15. Aquest combo, com ha quedat campió d'Espanya i és un combo molt maco, doncs el faran a la Comen i nosaltres, se l'han d'aprendre les nenes i també les nenes que s'aprenen al nostre lloc doncs ens pregunten coses perquè els hi ensenyem i els hem gravat un vídeo en sec perquè ho puguin veure millor i s'ho puguin aprendre i també que els hem de deixar el banyador perquè se l'emportin a Grècia. Molt d'orgull quan altra gent de fora... Diu, he pres el teu lloc. Sents important. No tots els combos van a una Comen. Llavors jo crec que també això és com, diguéssim, un orgull cap a les entrenadores dient-li la feina està ben feta. Llavors jo crec que això també és un premi, diguéssim, per totes. A mí me hizo mucha ilusión porque yo cuando lo vi en los campeonatos de España, no sé, me llama la atención la energía con la que lo nadaban y me parecía muy guay.
Vir dijo ya que íbamos a hacer el combo de Madonna y yo creo que era el combo más guay de todos los que hacíamos en España. Siempre recuerdo que desde el principio de curso Alessio nos decía es que el Madonna quiero que vaya a la Comen y yo Sí, y él porque es que estás loca, no irá. Motiva un no montón, sé no es qué. como nosotros. Cada una por su lado, cuando nos enteramos, cada uno en su club, empezó a aprenderse la música, nos la aprendimos de internet, de los vídeos del campeonato de Castellón y desde aquí lo vinimos como un poco preparado. Luego te enteras que es completamente diferente porque nos la aprendimos de una forma y al final era de otra. Los primeros brazos no teníamos ni idea y los acabamos cambiando al revés. Hacíamos así. Pero los brazos son complicadillos, sobre todo a mí me cuesta. Mucha gente viene de diferentes clubs y la gente entrena de una manera muy diferente, hace empujes totalmente diferentes y a la hora de unirnos se da cuenta de que no encaja. Y entonces hay a veces que la gente tiene que cambiar su manera de empujar y de colaborar con los saltos. Entrenamos 11 horas al día y nos da tiempo para limpiar y corregir los errores que hemos hecho día a día y sacar la perfección de la coreografía.